en David Bitter i això és Superheroi de Septimer. Un dia més sona el despertador i no tinc ganes de sortir del llit. Passaria tot el dia dormint, no tinc ganes de sortir d'aquí. Si miro enrere i faig balanç, no sé molt bé què dir. I si miro cap endavant, no sé discernir el camí. Com un superheroi de sèrie B, la música el meu superpoder. Com un superheroi de sèrie B. Com un superheroi de sèrie B, la música el meu superpoder. Com un superheroi de sèrie B. Segueixo cantant, segueixo composant i a vegades em pregunto per què. Llavors mentre aquell neguit no sé pas si arribaré, però quan agafo la guitarra tot desapareix. I si a sobre tu estàs amb mi ja no necessito res més. Com un superheroi de sèrie B, la música el meu superpoder. Com un superheroi de sèrie B. Com un superheroi de sèrie B, la música el meu superpoder. Com un superheroi de sèrie B. Música m'eleves, l'esperit em subleves i tot ho veig diferent. Fas que tot canvi de color i res sembla el mateix. Em fas volar, em portes ben amunt, com una droga dura que em porta ben lluny. El meu tranquil·litzant, el meu calmaneguit, la meva mel de dia, el meu somni de nit. Com un superheroi de sèrie B, la música el meu superpoder. Com un superheroi de sèrie B. Com un superheroi de sèrie B, la música el meu superpoder. Com un superheroi de sèrie B. Com un superheroi de sèrie B, la música el meu superpoder. Com un superheroi de sèrie B. Com un superheroi de sèrie B, la música el meu superpoder. Com un superheroi de sèrie B. Doncs moltes gràcies a en David Bitter que ens anirà acompanyant al llarg d'aquest acte. Benvinguts i benvingudes a tots a aquesta 21a edició del Premi Solstici, també 10a edició del Premi Jordi Capell, alcaldessa, regidors, encara uns dies més en funcions, família Capell, a tots els membres del jurat i de la comissió del Premi Solstici, membres del Consell Escolar, patrocinadors, representants d'entitats culturals de Taradell, amics, sigueu tots benvinguts en aquest acte. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest Premi Solstici, que el fem una setmana abans del que tocaria, però dissabte que ve hi ha la constitució del nou Ajuntament i és obligat per llei que sigui dissabte que ve, llavors això ha obligat a moure també aquest premi. En fi, benvinguts a tots, una salutació per part dels organitzadors, la Biblioteca i la Comissió del Premi Solstici, un premi que també té el suport de l'Ajuntament de Taradell i la Diputació de Barcelona. Saludem també els membres que ens acompanyen aquí a la taula, Mercè Cabana Solà, alcaldessa en funcions de Taradell, Josep Castanyer, en nom d'Òmnium Cultural, Antoni Pladevall i Aromí, en representació de l'organització del premi, i també Xavier Capell Lluller, en representació de la família Capell, que és patrocinadora d'aquest premi Jordi Capell de la categoria infantil. També ens acompanyen els membres del jurat i de la comissió del solstici, són la Carme Baiot i Puig, la Rosa Codina i Costa, l'Aniol Florença i Tort, la Montse Monciro i Vivet, l'Antoni Pladevall i Aromí, la Marta Ramírez Baró, en Jesús Ramos i Santiago, l'Àlex Riera i González, en Lluís Rovira i Masnou, l'Aleix Solà Pasqual, que tots ells són escriptors, mestres de Taradell i persones vinculades a la vida cultural i educativa del poble. També moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i una salutació també als patrocinadors d'aquest Premi Solstici, que gràcies a ells també és possible que avui puguem fer aquest acte i es puguin repartir tots aquests premis. Un premi que té, com dèiem, la col·laboració d'Òmnium Cultural, però també del Prat Verd, del restaurant La Luna Jovita, el xocolater de Taradell i de Can Vilaró. En aquesta edició s'han presentat un total de 115 treballs, però si mirem enrere estem parlant de més de 2.500 treballs en aquests 20 anys d'història ja del Premi Solstici. Aquest any, 115 treballs entre prosa i poesia de les categories A, B i C. D'aquests, 41 opten al premi de la categoria C, que és la d'adults. La de 12 treballs a la de joves d'entre 12 i 16 anys i n'hi ha 62 treballs que corresponen a la categoria A, la categoria infantil fins als 12 anys,
Per tant, d'aquests 115 treballs, 59 en modalitat de poesia i 56 en la de prosa. Cada premiat veureu que rebrà un gravat original de l'artista tardellenc Jesús Ramos, que el tenim allà, ara no el veia, amb el logo del Premi Solstici, que podreu veure també l'evolució, les diferents edicions que hi ha hagut d'aquest logo aquí a l'exposició, a l'estanteria que trobareu aquí a la vostra esquerra. En fi, de seguida comencem aquest repartiment de premis. Abans ens dirigirà unes paraules Antoni Pladevall en nom de l'organització. Moltes gràcies, Marc, per aquesta benvinguda, sempre tan encertada, que ens regales, només encetar l'acte. La veritat és aquesta, que avui celebrem la 21a edició del Premi Solstici i la veritat és que no podem estar més cofois. Quan vam arribar a la 10a edició vam estar molt contents, una dècada. Quan en vam fer 20, cosa que va passar l'any passat, vam dir, mira, ja en portem 2, vam estar contents i feliços. I avui podem dir que estem contents i joiosos, no pas perquè haguem ja arribat a la 3a dècada, que sí, la salut i els déus volen i arribarem, sinó perquè hi ha un fet que és tan més important que començar una història, una aventura, que és la continuïtat. I avui el Premi ha posat els peus damunt el graó de l'escala que ens ha de dur en aquesta 3a, diguem-ne, dècada. És important començar les coses, però tant o més continuar-les. Jo penso que aquest és un dels atots, és un dels atractius, és una de les fortaleses d'aquest Premi nostre, perquè no s'ha deixat de celebrar cap any. O sigui, no sabem què és la interrupció. I aleshores, tant o més bo que tot això és que Taradell, en aquest cas, doncs es conxorxa amb tota la resta de centenars i, de fet, milers de premis entre municipals, institucionals, que conformen aquesta miríada i que, doncs, forneix a les nostres generacions joves i no tan joves la possibilitat de cultivar la llengua, és a dir, d'elevar aquest instrument bàsic que sobretot ens humanitza, que és parlar del matí al vespre per fer-nos entendre, si és possible. A vegades no ens entenem, a vegades ens barallem i tot, si convé, però el cas és que cultivant la literatura el que fem és això, és enfortir la llengua en uns moments que no resulta pas gens sobrer, perquè ja ho sabeu que no fa pas gaire, 1 o 2 setmanes, hi ha una notícia que va cuejant de manera dramàtica per tots els mitjans i que s'ha convertit també en un dels temes de conversa a qualsevol banda entre la gent sensible davant del tema de la llengua, que és que la gent, sobretot més jove i poder no tan jove, comença a tenir dificultats de comprensió lectora. Veiem, això no fa gota ni mica de gràcia i el que es tracta és, no cal dir-ho, de revertir-ho amb la convivència de pares, mares, mestres i sobretot d'organitzacions com ara la Biblioteca de Taradell, que amb totes aquestes empreses, col·laboradores, entitats com Òmnium, l'Ajuntament de Torn, en aquest cas l'Ajuntament de Taradell, sempre tan sensible, doncs sempre hi han estat per un cap. Per tant, hem d'estar contents de poder continuar el que vam començar fa 21 anys. Insisteixo i ja acabo. Des de l'organització estem satisfets, sobretot per aquesta dada. Més que perquè són 21 anys, perquè aquests 21 anys apunten ja que podrem anar fent la graonada que ens ha de deixar el replà de la 3a dècada. Esperem que no renunciar-hi i que hi hagin els recursos humans i materials per dur-ho a terme. Per tant, benvinguts a l'atorgament dels premis de la 21a edició, que jo, com vosaltres, no us penseu,
Jo ara mateix tampoc no sé qui ha estat meritori, qui s'endurà el premi, perquè des de fa un temps no em llegeixo els treballs, ara només em dedico una mica a organitzar. Per tant, endavant, i d'aquí una mica sabrem qui són els guanyadors de l'edició actual. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies a l'Antoni, fa respecte a enfocar aquests 30 anys, però en fi, que tant de bo hi arribem amb aquest solstici que ni tan sols una pandèmia em sembla que no va aconseguir aturar. Vam ajornar uns mesos l'entrega, però igualment vam poder fer el solstici. De seguida, els primers premiats, abans una nova actuació d'en David Peter. Bueno, faré una cançó que per mi és bastant especial, es diu Bocabadat. Jo us explico la història, ja que no ho coneixeu. Aquesta cançó va sortir quan la meva filla era molt petita i estàvem tota setmana unes vacances i em va despertar quan agafant els meus petits, i vaig haver de donar un biberó. I vam veure com sortia el sol del mar. Estàvem a primera línia de mar, vam veure com anava sortint i se'm va acudir aquesta cançó que es deia Bocabadat i que fa així. Des de fa 9 anys el Premi Infantil del Solstici porta el nom del desaparegut arquitecte Jordi Capell. Era una persona molt vinculada a Taradell, també molt estimada, com ho era també la seva esposa, la Rosa Oller, que fins fa 4 edicions encara ens acompanyava en aquest acte de lliurament dels Premis Solstici. Avui, però, ja comptem amb la col·laboració del seu fill Xavier, el fill d'en Jordi i la Roser. Xavier, quan vulguis. Funciona? Sí. Molt bé. Com que he vist que feia els números, se m'ha acudit fer alguns números també. En tot cas, aquest premi va començar l'any
74 com un premi de lectura en català en aquest cas, i va ser fruit del treball d'una sèrie de persones d'aquí de Taradell que van decidir que havien de fer alguna cosa perquè la gent comencés a llegir en català, sobretot els temes. Aquest premi va durar una sèrie de temps, fins que l'any 83 es va considerar, amb tots els canvis que hi havia hagut, que era un model que estava una mica esgotat. Per tant, va durar 64, 83, 9 anys, no? 9 i 9, bé. Llavors pensava, ostres, avui que els hi podies comentar una mica diferent del que comentes cada vegada, no? I aquesta frase dius, model esgotat, segur, i vaig començar a pensar una sèrie de coses, no? L'any passat comentava el tema del valor del llegir, no? Com un tema que crec que continua tenint molta vigència, i avui penso que estem en una època en què el valor del temps sembla que està com sobrevalorat i busquem l'estalvi de temps amb tot. Això configura un món en què tot el que ens envolta fa de manera que respongui a aquesta necessitat que tenim, sembla, d'aprofitar el temps amb tot el que puguem. Tot ha de ser concís, i és per consumir de forma ràpida i si pot ser sense esforç, doncs encara millor. Hem passat del mail a la frase curta de WhatsApp i d'aquí al missatge de veu. I, si us hi fixeu, bastants diaris digitals, agafes, mires la notícia i ara et posen el temps que dedicaràs a llegir-la. Perquè realment sembla que hi ha una preocupació perquè sigui el mínim temps possible. Tot el que sigui notícies llargues està més que comprovat que no es llegeixen. I encara diria més, si podem substituir això per un vídeo curt, encara millor. Per tant, sempre és el mínim esforç. O sigui que s'ha perdut d'una forma important la de llegir de veritat, de dedicar el temps necessari a fer un esforç d'entendre i d'imaginar allò que ens volen transmetre. Per tant, pensava, ens ha d'estranyar la notícia de la baixa comprensió lectora. Més aviat el que ens hauria de sorprendre és que no passés res amb tot això. I a partir d'aquí vaig pensar, mirant de ser un diari d'aquests digitals, vaig pensar, ostres, una persona amb més atributs culturals o que jo mateix, ostres, parla aquest tema. Res, són només dues coses. Vaig agafar un article d'una Marta Rojals, es diu, i que deia, llegir és cosa de vells, amb B baixa, no amb B alta. I un parell de coses. Ella diu, la tecnologia digital, que té el poder de reunir el deure i el lleure en un sol aparell personal, té tota la indústria darrere dedicada a la captació del nostre temps conscient i que no mira prim. Per a cada edat hi ha una distracció feta a mida. I això té conseqüències, no? Una persona, un treballador de Google, deia les distraccions funcionals no només desvien l'atenció de la informació perceptiva, també ens aparten de la informació reflexiva. Per tant, estem en un moment des d'aquest punt de vista delicat i possiblement aquestes idees que teníem de sí que era important premiar, buscar ajudar a la gent que llegeixi, doncs em sembla que té tota la vigència. I per tant, des d'aquest punt de vista, veure el que tenim aquí, els números que ens has dit, de participants, les persones, des d'institucions, Ajuntament, Òmnium, etc., les persones que després fan la feina de llegir, etc., i avaluar tot això, doncs veure que hi ha tota aquesta dinàmica, crec, almenys des del meu punt de vista, que encara ens manté d'esperances en el futur, que realment hi ha persones que sembla que més enllà de tot això tenen aquesta necessitat d'escriure, llegir, etc. I en fi, res més, només pensar que hi han sortit aquí totes aquestes institucions que tenim actualment que ajuden a que això sigui possible. N'hi ha algunes que fa molt temps, per exemple Òmnium, des de l'any 74 va començar quan les coses eren molt complicades i d'ajudar altres persones. Res més, agrair que compteu amb nosaltres per aquest tema encara i que
molta sort, bueno, la sort tampoc no ve donada, sinó que ve gràcies a l'esforç de les persones i tots els que estan aquí perquè això sigui possible. Molt interessants avui totes aquestes reflexions que ens fan des de la taula perquè hi puguem anar pensant una miqueta tots plegats. Ara doncs anem a procedir amb l'entrega del Premi Jordi Capell. Aquest any i com a novetat, totes les obres presentades, tant en prosa com en poesia, havien de tenir com a tema el foc. Per tant, començarem amb el Premi Jordi Capell de Poesia. Entregarà el Premi a Xavier Capell, un premi que consisteix en un lot de llibres, a més del gravat del solstici. En l'apartat de poesia, el fet de tractar l'amistat amb el simbolisme del foc que dona escalfor, confort, companyia, llum, però que en canvi aquesta sí que dura per sempre i no s'apaga mai. El jurat del Premi Solstici ha decidit premiar el poema número 27 amb el títol Flames, amb el pseudònim somiador que correspon a Judit Marín Cabarroques de Taradell. Hi ha alguna representació seva, un familiar que el pugui recollir? No, doncs se li comunicarà i li farem arribar el premi. Anem amb el Premi Jordi Capell de prosa, també farà, en aquest cas esperem que sí, entregui el premi a Xavier Capell, un lot de llibres i el debat del solstici. En l'apartat de prosa, per una protagonista que ens fa viatjar a través del text, tenint cura dels detalls, però més enllà d'això, pel missatge de necessitar els ànims dels altres per superar les pròpies pors que no et deixen complir els teus desitjos. El jurat del Premi Solstici ha decidit premiar el text número 6 amb el títol La volta al món i amb el pseudònim Maduixeta, que correspon a Vinyet Calvo Puigdomènech de Taradell. T'acostes al micro i llegeix-nos un fragment que tu puguis. La volta al món. Soc la Maria, una noia que sempre ha desitjat fer la volta al món. Des del dia que vaig llegir La volta al món en 80 dies em vaig enamorar de la idea de viatjar. Jo no he sortit mai del meu esquifit poble. Sempre faig el mateix, em llevo, vaig a treballar de fustera, torno a casa i me'n vaig a dormir. Quin avorriment! Sempre havia volgut anar a Egipte, amb les grans piràmides, l'Esfinx, veure el desert, els grans mercats, el riu Nil. Gairebé ho aconsegueixo. El dia abans de la data que havia decidit de marxar, vaig fer una gran neteja del taller. Amb els trastos vells vaig fer una gran foguera per celebrar que havia de marxar. Però vaig tenir por i el dia següent vaig tornar a obrir la fusteria. Sempre havia volgut anar a l'Índia, amb el riu Ganges, el Taj Mahal, les sedes i les espècies. Gairebé ho aconsegueixo. El dia abans de la data que havia decidit de marxar, vaig fer una gran neteja del taller i amb els trastos vells vaig fer una foguera per celebrar el meu viatge. Però vaig tenir por i el dia següent vaig tornar a obrir la fusteria. Sempre havia volgut anar al Japó, amb els cirerers, el mont Fuji, les geishas. Gairebé ho aconsegueixo.
El dia abans de la data que havia decidit de marxar, vaig fer una gran neteja del taller i amb els trastos vells vaig fer una foguera per celebrar el meu viatge, però vaig tenir por i el dia següent vaig tornar a obrir la fusteria. Sempre havia volgut anar a Florida amb els alligators, les aigües del mar, del Carib, els parcs. Gairebé ho aconsegueixo. El dia abans de la data que havia decidit de marxar, vaig fer una neteja del taller i amb els trastos vells vaig fer una foguera per celebrar el meu viatge, però vaig tenir por i el dia següent vaig tornar a obrir la fusteria. Per mi ja era una tradició cremar els mobles. Any rere any volia marxar, però m'atemoria sortir del meu poble. Tenia por de sortir de la seguretat del meu petit taller. Por de què em trobaria, por de què faria quan tornés, i si no torno. Aquest any vaig decidir cremar-los durant la nit de Sant Joan. Tot el poble va encendre les fogueres, igual que jo. Tots aquells focs em van acompanyar tota la nit i em van donar el valor que mai havia tingut per emprendre la meva ruta pel món. D'alguna manera, les fogueres representaven cada una de les cases dels meus amics. Em varen donar ànims i em van empènyer a fer el que no havia pogut fer mai sola. Ara, cada any, encenc la meva foguera durant la nit de Sant Joan per recordar el meu viatge i també per donar forces a alguna altra persona que les necessiti per poder complir el seu somni. Ja te'l porto, jo te'l porto. A veure on t'ho deixarem. I mentrestant, en David Peter, que ens farà una nova actuació. Ens farem una cançó que es diu Happy, que és com deu estar ara mateix, no? He de dir que aquesta cançó, quan la vaig fer, encara no s'havia fet famosa el William Farrell fent una cançó que es deia Happy. Jo la vaig fer abans, el títol és meu, però la cosa es diu així. Aquí acabarem també ballant, quan acabem
aquests premis. Anem ara a la categoria B, en aquest cas són els premis de la categoria jove entre 13 i 17 anys, també havien de tenir com a tema el foc, i en aquesta categoria hi ha un únic premi per la modalitat de prosa i poesia. En aquest cas donarà el premi a l'Àlex Riera, membre del jurat, un premi que consisteix en una tauleta digital més el gravat del Premi Solstici. Per utilitzar un vocabulari ric i precís, per emprar formes rimades, originals i acurades i per mostrar-nos un relat poètic d'un conflicte bèl·lic que culmina en la pau. El jurat del Premi Solstici ha decidit premiar el poema número 6 amb el títol La llum en temps de foscor, la guerra i la seva empremta i amb el pseudònim Guanos, que correspon a Aleix Galdón Cortés de Vic. Sapigueu que després tots els treballs queden aquí a la biblioteca i els podeu venir a llegir quan vulgueu. Quan vulguis, Aleix. La llum en temps de foscor, la guerra i la seva empremta. L'eliminació esclata i la semblança es transforma. El foc i la mort són el nou horitzó, on l'angoixa i la por sempre ronden i la pau és un record llunyà i borrós. No hi ha res més preuat que la vida, però això no ho entén el poderós, que ensenya la seva crueltat més crua i ens vol veure morts sense cap temor. La gent és molt temorosa, angoixada, i els somriures són poques flors, però encara existeixen les esperances i els herois que lluiten sense por. Les paraules són les úniques amigues que es poden dir en temps de guerra, i els sentiments són els que ens uneixen per lluitar junts i no perdre la nostra terra. Les ciutats són ruïnes, plenes de dolor, i la gent ha d'aprendre a sobreviure, aprendre a conviure amb desolació i fer front als problemes per tornar a somriure. Però encara enmig del caos i el desig, la gent continua lluitant per al que vindrà. La vida és un bàlsam que no té límits i la pau és el futur que ens conquerirà. I així, malgrat la mort i la guerra, la vida continua sent el nostre bé més preuat, un bé per al qual val la pena lluitar, un bé que mai no hem de deixar escapar. La vida entre la guerra era dura, els sons dels bombardejos constants, i la gent caminava dolguda buscant un refugi desesperats. Les llàgrimes eren les companyes de la gent que va perdre el seu tresor, però la vida havia de continuar encara que la guerra deixés dolor. Les persones es van unir per ajudar-se, per sobreviure a la crueltat. Els uns als altres es van donar la mà fent pinya per poder lluitar. Les nits eren llargues i tristes, sense dormir, sense poder descansar, però la llum sempre apareixia recordant que havia de continuar brillant. La vida es va fer més difícil, però també més valenta i forta. La guerra va deixar cicatrius, però també una nova porta. La pau va arribar, finalment, i la gent va poder tornar a somriure, i els records de la guerra sempre hi seran. No obstant això, també la seva força per continuar endavant. Així la vida entre la guerra va ser dura, però també va deixar una lliçó, la força de la gent quan s'uneix per sobreviure a la destrucció. Us explico perquè el meu germà, que també és músic, sempre dius el mateix. Dic, vaig a fer una de nova. Vosaltres no m'heu sentit mai i totes són noves. Però quan una cançó és nova per mi, que es va estrenar ahir i va sortir a plataformes, ho dic perquè llavors m'oblida la lletra, no me'n recordo dels acords, llavors em serveix d'excusa. Llavors, és una cançó que ve una mica a les paraules que deies, d'això de les noves tecnologies, que tot passa ràpid, i se'm va acudir posar-li vibracions. I tothom, ja hem arribat al punt que quan parles de vibracions tothom pensa en el mòbil. I vaig dir, no, parlem d'unes altres vibracions. I la cançó es diu així.
sento vibracions que es transformen en cançons. Sento com em vaig enlairant i crec que ja estic levitant. Oh, i tant! És com anar amb sidecar per una aurora boreal. Veig com tot canvia de color, com el temps s'atura de cop. Fins i tot el món sembla millor, encara que sigui un segon. Sento vibracions que em recorren tot el cos. Sento vibracions com tirabuixons cada cop que tu ets a prop. Les pupil·les se'm dilaten, sento que el meu cor esclata i estic fora de control. Oh no, no puc aturar aquest subidon. Veig com tot canvia de color, com el temps s'atura de cop. Fins i tot el món sembla millor, encara que sigui un segon. Veig com tot canvia de color, com el temps s'atura de cop. Fins i tot el món sembla millor, encara que sigui un segon. Encara que sigui un segon. Encara que sigui un segon. Doncs anem a fer el lliurament dels premis de la categoria C, la categoria d'adults. Començarem per la poesia, pel segon premi de poesia d'aquesta categoria C, un premi valorat en 300 euros més el gravat del solstici. Farà entrega del premi l'Aniol Florença, membre del jurat. Segon premi en l'apartat de poesia. Per ser un poema original on el foc, la flama i la llum que desprèn es comparen amb l'amor que es contagia, s'estén, s'encomana i s'eixampla. Aquesta idea es va covant al llarg d'imatges ben triades, escrites en versos molt curts però amb llenguatge precís. Per tot això, el jurat del Premi Solstici ha decidit atorgar el segon premi de poesia al text número 9, amb el títol La porta blava, amb el pseudònim Llàntia Eterna, que correspon a Eloi Creus Casasses de Taradell. Recolirà el seu premi la mare de l'Eloi i li farà entrega la mare d'aquest premi. Aquí a l'Eloi. Perdoneu. L'Eloi no pot ser avui aquí, però sí que ens ha fet arribar un vídeo donant-nos les gràcies per aquest premi. Bon dia. Voldria saludar a totes les persones que esteu assistint a aquest acte de lliurament i esteu ajudant a promoure la cultura i la literatura. Em fa especial il·lusió rebre aquest guardó d'aquí del mateix poble on he viscut tota la vida i fa especial il·lusió que sigui un reconeixement d'aquí. Sempre fa il·lusió, però de casa més, no? I sobretot en poesia, que és bastant intangible el seu valor i encara costa que es valori. També voldria agrair a la tasca del jurat, de la lectura i selecció de les obres, i que en aquest cas hagin confiat en la meva obra,
i també agrair la participació a totes les persones que heu enviat una obra i que ajudeu a que el premi es vagi consolidant cada vegada més, i també a l'organització, a les entitats i institucions que aposteu per la cultura, i moltes gràcies i visca la poesia. Com si una espelma molt més roent que anés fonent des de dins seu una altra espelma i fos calor, de més calor que ens espoés de cera a cera, i en espiral, eternament, sempre hi hagués a dins un ciri, un altre ciri que el rellevés. Podríem dir que serem l'ànima com aquest foc que de candela a altra candela sempre es propaga. Felicitats també a l'Eloi, no sabem si per exemple des de casa ens està mirant, perquè per Instagram també s'està fent en directe aquest acte. Anem pel primer premi de la categoria C de poesia, en aquest cas 500 euros més el gravat del solstici. Farà entrega d'aquest premi a Josep Castanyer en representació d'Òmnium Cultural. El primer premi de l'apartat de poesia, el jurat ha valorat un recull de poemes breus, de vers lliure i amb un llenguatge senzill però culte, amb imatges potents, on el foc o les seves parts són relacionades amb conceptes com la festa, la cultura, l'art, l'esperança, la paraula, la memòria. El jurat del Premi Solstici ha decidit atorgar aquest primer premi de poesia al text número 14, amb el títol Adveniment i amb el pseudònim Percaminant, que correspon a Miguel Ángel Gascón Rocha del Torrent, al País Valencià. Miguel Ángel, ara aquí tens el teu treball perquè em puguis llegir un fragment d'aquesta obra guanyadora. Bé, primer de res, perdoneu, com voleu, la cola la tinc fatal. La primavera és molt bona per la poesia, però per a la meva aula almenys és fatal, horrible. Així que, bueno, dono les gràcies al jurat per valorar. Tenia por perquè dic, no sé si me sent com un intrus així, no? Perquè al remat acabé parlant d'una falla, que és el que jo sempre, des de menut, havia escrit, des de jove, m'he dedicat a la literatura festiva i això, és un poquet un intrusisme a lo millor, no? Però volia agrair que crec que aguantés el que jo volia transmetre en la poesia, també gràcies a tots els que esteu treballant. Així que de veres vaig a llegir el fragment al final que arreplega tot el que ha dit Marc, no? Sí. Molt bé ha resumit, no? Que són menudes poesies que van sumant a el que representa la falla i acaba així, que és adveniment. El conreu del foc empara la vida, l'empelt del retrobament. La renaixença de la paraula desemballega el silenci. Repobla arrels en la memòria, esbossa brots de fusta als tallers. Així el ressò de la música esdevé pròxim. Els versos desperten contalles a les fulles d'allò que som. Un alè se sent com una remor. Renaix l'esperit de la falla, el foc enlairat de la set. Gràcies.
aquest punt és moment de cedir la paraula a Josep Castanyer en nom d'Òmnium Cultural a Osona. Hola, bon dia a tothom. Abans que res, donar les gràcies a l'organització per poder-nos aquí a la taula. A mi que m'agrada buscar fils conductors, i ara amb en Miquel Àngel ens dic que demà, un altre valencià, el Josep Piera recollirà el 55è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes que també otorga Òmnium. Clar, parlem de 55 anys del Premi d'Honor i per nosaltres doncs, una satisfacció molt gran poder ser, com deia també el Xavier, des dels inicis d'aquest premi poder ser aquí presents. Ens agrada fomentar la llengua, ens agrada fomentar la cultura i també un altre fil conductor el trobem amb el foc que va triar l'organització pels premis d'aquest any, el fem servir també des d'Òmnium, el vam fer servir ara el mes passat a l'Ermita de Sant Sebastià per cremar el d'aquesta nova planta, com deia la nena, allà agafar els trastos vells per fer la foguera, també per cremar aquestes d'això, i també el farem servir ara a la nit de Sant Joan també per poder encendre les fogueres amb el foc que ens vindrà des de dalt a Coll d'Ares. Animeu-vos a participar també en el que pugui ser les fogueres de Sant Joan. En el que és la llengua, nosaltres només ens cal dir que el català només el defensarem parlant-lo i per tant mirar de poder l'emprar sempre que puguem i de no deixar-lo de banda. Llavors, en totes les accions que fem, des del que és els premis de versió originals en català, del que és ara l'acció amb l'esport, de treure la llengua, per dir-ho que sé també l'acció que ha fet aquí a la comarca, que cada poble busqui una paraula que el pugui identificar, l'acció de la paraula del poble, sempre tenim el català, el tenim sempre molt present. I donar l'enhorabona als que de moment ja han descobert com a premiats, que encara ens falten per descobrir i endavant, que encara hem d'arribar als 30 anys, com deia Antoni. Moltes gràcies, Josep. Anem per la categoria C, l'apartat prosa. El segon premi, en aquest cas, el jurat ha decidit que aquest premi quedava desert, per tant, anem directament al primer premi de l'apartat prosa de la categoria C, dotat amb 500 euros, a més del gravat del solstici, farà entrega del Premi Mercè Cabanes, alcaldessa en funcions de Taradell. En l'apartat de prosa, per aconseguir situar el lector en un context i una ambientació concrets, per agafar el pretext literari del foc, tractar-lo amb originalitat i donar-li un paper narratiu destacable i per rematar-ho amb el final insospitat i xocant. El jurat del Premi Solstici ha decidit atorgar el primer premi de prosa al text número 14, amb el títol Una flama en la nit i amb el pseudònim Guatopa, que correspon a Pere Miquel Puyol de Sant Quirze del Vallès. D'aquesta obra. És un relat d'un final, miraré de llegir la part final, llavors perquè us situeu, és una ambientació al mig de la trinxera durant la Guerra Civil, o sigui que quan toca amb el tema de la llei molt bé. I n'hi ha 3 soldats amb què parla, un altre es diu Manel i un altre que parla castellà es diu Juanito. I estan avorrits fent guàrdia de nit i li falta tabac i als altres els falta tabac i a ell li falta els mistos. Llavors Juanito diu, sí, estan encenent la cigarreta i apaguen la llumí de cop i volta y un se enfada y Juanito dice, calla, que da mala suerte encender el cigarrillo de otro con la misma cerilla. Todo el mundo lo sabe, la segunda persona y sobre todo la tercera tienen todos los números de palmar en la batalla. No diguis bajanades, diu el Manel. Una mica de raó sí que té, dic jo. M'ajupo per apropar el cigarret al segon misto encès, faig una bona xuclada i en espiral el fum apago la flameta. Continuo explicant. Si un frantirador veu enmig de la nit la flama d'un misto,
carrega l'arma mentre el primer fumador encén el cigarret. Després es posa el fusell a l'espatlla quan ho fa el segon i finalment apunta la petita claror i dispara. Si no mor el segon, gairebé segur que encerta el tercer. Pero no es en la batalla, es que el Manel. Da igual, no vuelve a casa, lo trinchan en la trinchera. El Juanito es van a detenir una mica de raó. Veig els ulls espantats del Manel com miren un costat i a l'altre mentre encén la cigarreta amb la nova flama que li ofereix el Juanito. Doncs sort que no hi ha franctiradors a la vora, diu. Jo de tu no aixecaria el cap gaire mentre fumes, li premo el cap avall perquè s'ajupi una mica més. A l'altra banda hi ha un campanar i se n'hi amaga un. Si té bona vista podria veure la brasa del cigarret en la nit. Vols dir? Juanito, dona'm els mistos. Obro la caixa, agafo un i el llenço encès fora de la trinxera. Al moment se sent un tret i notem com ens cau terra dins de la rasa, impulsada per l'impacte. Sort que ha retirat la mà ràpid. Si espero la detonació per apartar-la ja faria tard. Diuen que la bala viatja més ràpid que el so. Torno a llançar-ne una altra. Impacta una altra bala. Vaig llançant i el franctirador va disparant. Para, que me dejas sin cerillas. El Juanito es preocupa. Prefereixo gastar mistos si aquell gasta bales. A veure si les gasta totes. Juanito encén la punta d'una branqueta que ha trobat i me la dona. Pasea esta llama por encima, que vaya disparando. Al moment de treure la flama per sobre dels nostres caps, sentim una detonació i la flama s'apaga. Quina punteria! Com que torna a sortir la lluna, vull intentar veure'l. Miro entre dos sacs de sorra del parapet. M'hi sento protegit. Només veig la silueta negra del campanar, res més. Però un pensament em ve de sobte. Porto la cigarreta encara a la boca. En la silueta fosca del campanar hi veig el resplendor d'un dispar. No arribo a sentir el soroll. Després d'aquestes lectures que hem tingut, suposo que entendrem tots plegats per què el jurat s'ha decantat per aquestes obres i totes les obres guanyadores les trobareu aquí exposades a la biblioteca, les podreu llegir sempre que vulgueu. Estem ja a la recta final d'aquest acte de lliurament dels Premis Solsticis, però ara es vol fer un homenatge a dues persones que han format part del jurat del Premi Solstici durant molts anys. Són en Lluís Rovira i Masnou, que ha format part del jurat des del 2003, i la Carme Bayot i Puig, que ha format part del jurat des del 2010. Els hem fet un petit vídeo per donar-vos les gràcies per aquests anys de col·laboració amb el Solstici. Dóna'm la mà per fer camí cap al gran llac del somni. Dóna'm la mà, hi ha un horitzó que ens crida damunt. Tot és pur com el silenci que precedeix el cant i el temps es fa tendrament els rulls que han de dur el futur desitjat. Dóna'm la mà i així podré creure altre cop que tot el que hem volgut només espera un gest, com si fos el vent que amb el nostre esforç tenaç desfermarà. Dóna'm el cor
i que el desig ens marqui un nou destí. Més enllà de la incertesa que ens va marcir la veu, els dits pentinen de nou al mar com un símbol viu i fidel. Dona'm la mà, dona'm la veu. Símbol viu i fidel. Dona'm la mà, dona'm la veu. Moltíssimes gràcies a en Lluís i la Carme. Ara l'alcaldessa els farà entrega d'aquests rams de flors que tenim aquí i també d'unes entrades per un concert de música clàssica a l'Atlàntida de Vic. Bon aplaudiment per ells. S'acabarem de fer les fotos de rigor. Aquesta no se l'esperaven, em sembla. Molt bé, doncs acabem els parlaments, cedint la paraula a l'alcaldessa Mercè Cabanes. Bé, bon dia a tothom i moltíssimes gràcies per ser aquí. Avui volia començar a llegir un poema, i és un poema d'un dels premiats. És un poema que tinc a la tassa del despatx i és com un tall. Es diu: a la tardor no cauen les fulles dels arbres, sinó que s'atreveixen a volar. Jo crec que ha estat al llarg d'aquest acte, doncs hi ha hagut atreviment, hi ha hagut, com deia en Josep, que volia lligar una mica tot. Només ens faltava en Josep Piera, demà rebent l'homenatge, va al País Valencià, l'altre... Que molt bé, moltíssimes gràcies per ser comú. Com acostumem a fer en aquest tipus d'actes, començo per felicitar i agrair les bones obres. En primer lloc, felicitar la Comissió del Solstici, amb la directora de la Biblioteca, l'Eva Laucó, al capdavant, per perseverar en un premi com aquest. Com deien en Xavier Capell i en Toni Pladevall, cal encetar les iniciatives, però cal que tinguin continuïtat, i aquesta continuïtat avui es veu en arribar a aquesta edat adulta d'abans, que són els 21 anys. Molts dels joves que sou aquí no ho sabeu, però fa molts anys arribàvem a l'edat adulta als 21. Per tant, és una excel·lent notícia que l'excel·lent organització que hi ha al darrere doni llarga vida amb l'Ajuntament al capdavant en aquest premi, un ajuntament que sempre apostarem per la cultura. En segon lloc, vull agrair a tothom que hi col·labora. Avui ens hem de centrar en els membres del jurat, en les persones que heu dedicat molt d'esforç i molt de temps en ser membres del jurat. Per què? Perquè ser membre d'un jurat de premi literari és una tasca molt poc reconeguda i molt, molt feixuga. A part d'haver d'escollir, hi has de desmarxar moltíssim de temps.
I en aquests anys, dues persones, dos mestres incombustibles, com són en Lluís Rovira i la Carme Ballot, i ho sé per experiència, perquè en Lluís va ser mestre meu a l'escola Sant Genís Sant Agnès, quan ens vam ajuntar les nenes i els nens als 10 anys, doncs això, ens va encomanar aquesta dèria per la literatura, aquesta dèria per llegir, aquesta dèria per expressar-nos en la nostra llengua materna. Per tant, i la Carme Ballot doncs, ho va fer amb un germà meu, per tant, doncs això, agrair-vos perquè sou uns excel·lents mestres i unes excel·lents persones. Tercer agraïment als patrocinadors privats, particulars, com poden ser la família Capell, les empreses, les institucions que, com a Òmnium Cultural, apostem per promoure la nostra cultura en un temps que, com s'ha esmerçat aquí, és un temps de canvi social, és un temps convuls. Necessitem més que mai mecenes, dignes ciutadans que empenyin i ajudin allà on les institucions no podem arribar. Quan fa uns mesos en aquesta mateixa taula parlava la filla del cavaller Floyd, jo pensava, quina enveja, quina sort de tenir persones com el cavaller Floyd com a mecenes en aquest país. Ja sé que eren temps convulsos, o eren temps més feixucs com els de la dictadura, però és que ara ens convenen més que mai aquests. Gent que pensi en la cultura abans de pensar en les seves qüestions privades i la seva ostentació. Per tant, necessitem mecenes, els necessitem empènyer cap aquí. I bé, i en tercer lloc, i molt més important, felicitar tots els guanyadors. I sobretot, com deia també l'Eloi, Creus, aquestes 115 persones que han portat la seva obra per, entre totes, fer més valuosa i més excel·lent el treball que hi ha al darrere. Han engruixit aquestes dades del certamen sense rebre cap més premi que el de fer pujar la qualitat d'aquest tria que han fet els jurats. I lligo una mica amb alguna de les qüestions que sempre dic que ser l'última vol dir que a vegades has de treure coses i afegir-ne, perquè aquesta setmana precisament una de les preocupacions que han esmentat alguns dels membres de la taula i que han generat més opinió és la qüestió dels nous analfabets. El fet que els resultats en proves d'aquestes internacionals en comprensió lectora dels alumnes catalans estiguin baixant amoïna i crec que no ho podem permetre. Per tant, activitats com les que se segueixen fent des de la biblioteca i les que seguim promovent també des de Cultura de l'Ajuntament han de trencar aquesta dinàmica, però encara haurem de ser més actius i innovadors per evitar aquesta regressió. Tots plegats hem de donar una educació de qualitat i hem de promoure que llegir, escriure de forma tan meravellosa com ho fa Antoni i amb aquesta llengua tan rica que utilitza sigui ben valorat per la societat i no pas fer a vegades una intervenció intrascendent. L'han Najat, el Xami, no sé mai, no ho pronuncio bé però sabeu qui és, l'han Najat, el diari Ara, la contraportada aquesta setmana, deia que l'accés a l'enorme corpus escrit que acumula la humanitat hauria donat ales per volar a les meves analfabetes. Ella parlava de les dones analfabetes del Magrib. I és que llegir ens dona una poderosa eina per la llibertat, per reflexionar, per viure altres vides, per distanciar-nos de la nostra quotidianitat. Ho comentava l'any passat, ens calen més que mai bons referents i que se'n parli i se n'escrigui molt, per sobre de la remor de fets inconsistents que ens estan prenent massa temps. Ens falten referents com en aquests moments tenim aquí Taradell, que conreuen i eleven l'ús de la nostra llengua. Tenim l'Eloi Creus, que l'hem vist, tenim l'Aniol Florença en el jurat, tenim en Ferran Garcia, que acaba de rebre un nou premi, el Maria Àngels Anglada, per al llibre Guilleries. Tenim la Laura Autonell, que ha escrit un polsim de sal, que aquesta setmana en parlaran en el club de lectura de la biblioteca. O sigui, tenim molta gent dels quals n'hem parlat. I tenim membres de jurats que han fet possible que es reconeguin ara persones molt valuoses i que les tenim aquí al costat, però que estan molt lligades amb Taradell. I parlo, per exemple, de la Irene Solà. El primer premi que va rebre la Irene Solà en el jurat hi havia Antoni Pladevall, era el premi Amadeu Oller, que ara segurament que molts potser reconeixeran perquè una de les polèmiques d'aquests últims dies la protagonitza el Juana Dolores, que també ha rebut el premi Amadeu Oller, o sigui que anem lligant. Però la qüestió és aquesta, de que tenim gent molt valuosa i que hem de promoure i reconèixer. L'Irene Solà és de Malla, però té la iaia vivint aquí a Taradell, o sigui, per això. És igual.
la resta no. En resum, que tant de bo, i m'he emocionat amb el treball de la vinyeta, perquè això de donar la volta al món i aquests referents que m'han posat i el foc, i això de no voler sortir de la zona de confort ens passa molt, però a vegades necessitem aquesta empenta per sortir i anar molt lluny, encara que sigui a vegades al mateix poble, però anar molt lluny. Amb la literatura podem anar molt i molt lluny. Què més? Tant de bo aquest amor pel país i per la llengua s'estengui com una taca d'oli a tothom, a totes aquelles persones que influeixen en la nostra societat actual i que aquests valors positius d'estima al país i a l'esforç que tant remarca el món cultural d'estima a la nostra llengua massa maltractada, doncs tirin endavant i que tinguin més valor que mai. O sigui que moltíssimes gràcies a tots, moltíssimes gràcies Marc, moltíssimes gràcies i això, i gràcies a tots per ser-hi. Gràcies alcaldessa i abans d'acabar un agraïment a tota la gent que ha fet possible això, com no, als organitzadors, la biblioteca i la comissió del solstici, a tots els membres del jurat i d'aquesta comissió i aquest any en especial a la Carme i a en Lluís, moltíssimes gràcies. Als patrocinadors d'aquest premi, a l'Ajuntament de Taradell, la Diputació de Barcelona, el MIM Cultural, la família Capell, Autopla Vic, el Prat Verd, la Nona Jovita, el Xocolater de Taradell i Electricitat Vilaró, també un agraïment a la Regidoria de Cultura i als mestres i professors de les escoles i l'Institut de Taradell, també als tècnics de Can Costa, a tot el personal de la biblioteca i als mitjans de comunicació locals i comarcals que també fan difusió d'aquest premi. Moltíssimes gràcies a tots. Ara escoltarem una nova actuació d'en David, després anirem a fer l'aperitiu, però abans, després de l'actuació d'en David, farem la foto dels guanyadors i amb els membres del jurat i de la comissió i després anirem a fer una mica d'aperitiu tots plegats. Ens quedem ara amb en David Víter, també moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Doncs l'última cançó tenia dubtes si cantar-la o no, però amb aquest discurs que vaig sentir tota l'estona, una cançó que es diu Caminant per un camp de roselles, que ballar no us faig ballar, però si voleu cantar al final, convida. I bueno, és la meva aportació a la llengua, tinc constància que aquesta cançó la fan servir per aprendre català, i és fàcil perquè tota l'estona diu Caminant per un camp de roselles, llavors l'han de fer servir, o sigui, se l'aprenen ràpid, o sigui que espero que vosaltres també ho feixiu. Caminant per un camp de roselles, les coses semblen més velles i no puc deixar de pensar en el teu caminar. Caminant per un camp de roselles, opiacis de flors vermelles, sento com el meu cap a poc va volant. Necessito aire en el meu cervell, caminant per un camp
dit. Ara que vinguin aquí els guanyadors, que farem la foto de família dels guanyadors i després els guanyadors amb el jurat. Primer els guanyadors, on els posem, Laia? Aquí davant. Ells